bon dia i bona hora! Som alumnes de l'Institut Ferran Casablancas. I estem al Teatre l'Estruc perquè anem a entrevistar els Brothers Bros. Som bàsicament el nucli, som dos germans i dues germanes, Pol i Lluc Fruitós, Berta i Clara Pons, però ens anem creixent, anem fent molts espectacles i en tots els espectacles que anem fent anem col·laborant amb diferent gent. Realment Brothers Bros neix d'unes ganes de portar el hip-hop als teatres, de professionalitzar allò que vam començar com a hobby. Brothers es fa gros, no? Brothers Bros. I a part, un significat que ens agrada molt, que és el as-os, que per nosaltres és hermanas, hermanos. El popping seria aquests moviments més en pop i amb contraccions musculars, i quan imitem els robots, moviments robòtics, moviments d'onades també, moviments de tooting, de tetris, saps? De formes que es van encaixant i que les vas posant aquí i allà. Doncs la d'Uptown Funk, no? Funk, i funky seria... Hem estat una mica, no per tot el món, perquè el món és molt gran. Però quasi. A Amèrica Central vam estar a Honduras, República Dominicana i Haití. A Amèrica del Sud hem estat a Xile, hem estat a Uruguai, Paraguai i Brasil. Hem estat a Àfrica, hem estat a Japó, hem estat als Estats Units, però als Estats Units ha sigut... Sí, també ballant. Ballant algunes vegades i moltes vegades formant-nos. Exacte, però hem estat molt a Xina. Aquests últims hem estat 3 mesos en un any, o sigui que és molt, i allà tenim moltes anècdotes. El nostre espectacle que portem a Xina és un espectacle de trajes de LED, que tots els trajes van amb una bateria. Sense bateria no hi ha Fora traje. bateries. Ens porten a un mercat, o sigui, ultra gangsta. Sí, de peu. I vam començar a negociar amb 2 o 3 tendes de veure quins feia les bateries més barates i quins les feia per avui mateix, no? I ens vam acabar nosaltres mateixos ajudant-los als xinos a fer les pròpies bateries per tenir.